Els que no saben la història del grup de cantaires Bagrós, aquest dimarts a l'Ateneu de Mo tindran una bona ocasió per escoltar-la de primera mà. Una petita representació dels integrants del grup protagonitzarà la tertúlia de l'Ateneu. Hola a tothom, dimarts a l'Ateneu a les 8 ens trobarem tots, vindrem una representació del grup de cantaires de Mo es Bagrós i us explicarem una miqueta així com va començar tot el tema del cantar i tot el que fèiem, que els inicis van ser en el bar Infanta, amb 4 companys, i entri farem 4 cançonetes que podrem participar tots i esperem que us ho passeu de lo més bé que pugueu i si qualcú té qualque cosa que demanar, nosaltres estarem per contestar-vos tot el que vulgueu i de moment agrair-vos a tots els que vingueu i gràcies a tothom.